Volem fer una valoració de la campanya d'Estiu Riu, tot i que cal dir que nosaltres no hem tancat aquesta campanya, sinó que els números que us donarem en aquests moments són a data d'avui, però fins a final d'estiu tenim la possibilitat de moure aquestes xifres. La valoració de la campanya d'Estiu Riu és bona, molt bona. Tenim 1.131 participants. Un 5% menys que l'any passat, però això entrava dins les nostres possibilitats davant la situació i el context de crisi en el que estem vivint. Hi ha campus com el campus de bàsquet, de hip-hop, l'Acció Jove, que han augmentat molt els seus participants i n'estem satisfets. D'altres com les llars d'estiu i natació que han disminuït. S'ha de dir que hi ha campus que han disminuït, però uns altres doncs, també han augmentat. I el que volem destacar també és la contractació de 80 monitors joves de la ciutat, i que la majoria d'ells doncs, fan tasques de voluntariat durant tot l'any amb entitats de la nostra ciutat i que és reconegut amb un treball durant l'estiu. Bueno, hem fet un parell d'activitats noves, una que és el campus de voli, que no n'hi havia els altres anys, aquest any n'hi ha hagut, i han sigut 23 nens, i hem fet un altre campus que és a través de la Fundació del Barça, Consorci, IME, Fundació Sergi de Girona, hem fet el futbol net, que també hi ha una quarantena de nens apuntats, i la resta d'activitats de curta durada, campus de bàsquet, hip-hop, totes aquestes activitats, el campus de hockey, el que sí que hem tingut és molt d'augment de participants. Així és com deia la mare abans, la més llarga durada, el que dura tot l'estiu, que és el casal de natació i de petxines, hem tingut una petita davallada, però bueno, no, tampoc molt i molt grossa. El que sí que us puc dir és que l'Acció Jove, que és l'única activitat gairebé que té un funcionament, és el cinquè any que la fem, ha tingut un augment respecte a l'edició anterior. És una activitat amb molt poques places, no volíem tenir com a màxim 12 i finalment estem treballant amb 14 joves per no deixar ningú fora, perquè eren joves que realment volien col·laborar en el manteniment d'espais de la ciutat, sobretot pel que fa dintre del que és el parc natural, la zona urbana del parc natural. Pel que fa a altres activitats de lleure, espai per petits, Malagrida, doncs es manté, si més no, com l'any passat, i el Pla de Dalt ha augmentat molt a partir de que hem ampliat les edats de participació. Fins ara, fins l'any passat, el Pla de Dalt era fins a segon de primària, aquest any és fins a sisè, i això ha implicat un augment molt notable respecte a les altres edicions, perquè fa que famílies que tenen dos fills d'edats molt diferenciades puguin anar a un mateix lloc d'activitat, perquè les activitats són diferenciades. Després el Casal Vicaró, que segueix mantenint. Pel que fa a les activitats de l'Institut Municipal d'Educació, que és la llar d'infants, i aquest any viu l'estiu més musical, són dues activitats que tiren endavant, igual que el taller de faràndula, que també ha augmentat respecte a l'any passat. Pel que fa a les llars d'infants, han disminuït bastant notablement. El que hem notat, per regla general, és que no hi ha una coherència a l'hora de, com deia ben Santi, no? Les activitats específiques, més tècniques, que tenen un preu més elevat, doncs han tingut un augment notable, no? Aquelles activitats generalistes, les que es fan per setmanes, en el cas dels playbetits, malgrat tenir un augment notable, notem que les famílies doncs, trien molt i molt bé les setmanes que apunten als seus fills. Ja no és aquella alegria de dir els apunto les 10 setmanes que dura o les 8, sinó que trien ben bé les setmanes que els volen apuntar.